Aquí Ciutadans s'ha viscut dues cares. Per una banda, el moment en què s'estaven donant els vots, s'estaven donant els resultats. A Catalunya, això sí, la notícia ha estat més positiva. S'ha pogut aconseguir al final aquest 5 escó, amb la qual cosa s'arriba a la xifra que ja es tenia abans. Ha vingut un de Tarragona expressament, amb la qual cosa s'ha sumat en aquest resultat final. Però, això sí, el que hem tingut ha estat satisfacció a Catalunya, perquè s'han salvat els mobles, com han dit aquí, però també, per altra banda, a nivell estatal la situació ha estat diferent. Igualment, aquí al nostre costat està Joan Carles Girauta, amb ell podem parlar sobre com s'ha vist aquesta nit electoral. Ha dit vostè que està satisfet pel que ha passat a Catalunya, però no tant a nivell estatal. Home, estic satisfet en la mesura que, donades les circumstàncies, podia haver estat prou pitjor, no? I quan dic les circumstàncies parlo d'una campanya d'aniquilació política que hem patit per part del Partit Popular, amb tota la potència de foc que té un partit que està en el govern d'Espanya. Per tant, jo, com deia el Josep, que poder es canviaven les anàlisis, jo no canviaré l'anàlisi, la que faig avui la faré demà, i demà passat també. Carles, bona nit i bona hora. Josep, t'està escoltant? Sí, el saludo. Què tal, Josep, com estàs? Molt bé, gràcies. Efectivament, dic això perquè estem sentint unes coses aquesta nit que són típiques de la nit electoral i no ho dic pel que puguis dir tu mateix, perquè, evidentment, ets una persona serena i sensata que has d'entomar que has perdut 122.724 vots. Sí, és veritat. I, per tant, cap problema en reconèixer-ho. Al contrari, jo felicito a qui ha guanyat a Catalunya, que és en Comú Podem, i felicito el Partit Popular, que ha guanyat en el conjunt d'Espanya. I també dic que nosaltres, que teníem 3,5 milions de vots al conjunt d'Espanya, tenim 3.100.000 vots, que no és poca cosa, i no només no és poca cosa, sinó que clarifica quin és el nostre terra, perquè hem estat sotmesos en 6 mesos a 2 eleccions. Fa 7 mesos no hi érem al Congrés dels Diputats, i per tant tenir un espai consolidat amb més de 3 milions de votants en aquest moment confús, doncs no és poca cosa. I quan a Catalunya, doncs primer, com ja ha dit el teu company, mantenir els 5 escons era bàsic per mi, i així ha sigut. Hem passat de tenir 500 milió de vots a Catalunya a tenir 376.000, dels quals 301.000 a la província de Barcelona. Perdona, Joan Carles, 378.148. Permetem la correcció a l'alça. Gràcies. Es veu que ha pujat, des que he llegit la xifra, ha pujat 2.000 vots. Doncs això és bo. Doncs això és bo. Mentre pugi és bo. Penso el mateix. Una última consideració que et volia demanar, perquè no volia entretenir-te més, tenint en compte que tu ets un dels pesos pesants de Ciutadans a nivell espanyol, tenint en compte que tu ets un dels ideòlegs del partit, els resultats electorals globals a nivell d'Espanya el que posen clarament de manifest és que PP i Ciutadans no arriben a la majoria absoluta, tampoc la repetició del pacte amb el PSOE, però el PSOE, Meritxell Batet, acaba de deixar oberta la porta a insistir en el pacte PSOE, Unidos Podemos, Ciutadans. Això seria viable? Nosaltres seurem a negociar continguts, com vam fer l'altra vegada, amb qui vulgui seure a negociar continguts, i per tant en aquest aspecte res no ha canviat. Però és que res no ha canviat pràcticament en res, perquè segueix la situació de bloqueig. Per tant, en fi, algú haurà de canviar l'actitud, no? Perquè no augures unes terceres eleccions? Jo en aquest moment no podria afirmar res. Jo ja sé que són indesitjables per tots, i principalment pels que hem de fer campanyes, però qui pugui assegurar això que digui com ho farà. Com analitzes que el Partit Popular, contra tot pronòstic, no només hagi tornat a guanyar les eleccions, sinó que hagi guanyat més de 600.000 vots a tot el conjunt de l'Estat i hagi guanyat 14 escons? Perquè una de les coses més rendibles que hi ha a la política, lamentablement, és la por. I quan es juga o al caos, i compte que ve el comunisme, o compte que ve el populisme, o compte que ve no sé qui, i jo sóc l'únic que us pot garantir la tranquil·litat, doncs de vegades passen aquestes coses. És part del joc, no és gaire constructiu, perquè tot acaba equilibrant-se, saps? Tot acaba tenint un preu.
Moltes gràcies per aquesta participació i gràcies sobretot en aquesta part final per l'analista Joan Carles Girauta, que ha tornat a 8 al dia, 8 TV, en forma de candidat, diguem que en aquest moment en parèntesi. Gràcies, Joan Carles, una abraçada. Gràcies, Josep, una abraçada. Joan Carles Girauta ha aconseguit els 5 diputats que tenia a última hora, rascant